entre el grup infantil o ballin xiquets des dels 4 anys i el grup d'adults o la franja d'edat oscil·la entre els 30 i 75 anys. Participen a la majoria de festes populars de Benicarló, col·laborant en les festes dels carrers, associacions i regidories que els conviden. Destacar les actuacions que fan a les festes patronals on procuren ballar peces de preses durant tot el curs, boleros, jotes, fandangos i tota la mena de folklore d'arreu de la Comunitat Valenciana. També destacar les eixides que fan als pobles veïns, com és la d'avui. A continuació, ens oferiran, en primer lloc, el fandango de Aiora, peça indispensable del folklore valencià dins de la seva varietat de fandangos i representativa d'aquesta localitat de la Vall de Cofrents. A continuació, les camaraes de Benicarló. Els jornalers de la comarca s'organitzaven en grups de treball anomenats camaraes per anar a treballar a les finques com a temporers. En el seu temps lliure, i com no tenien cap altra mena d'esbarjo, s'ajuntaven per cantar i ballar amb temàtica del treball i de la gent que composava aquest grup. De les lletres i la música que els han arribat a l'actualitat, ofereixen una xocateta mostra en les camarades de Benicarló. Entonces vostès, la sota de Benicarló.